pujant. Cap a dalt? Anem cap a dalt, Vinga, que papa? així sabrem... Vinga. Un note? Un notes? A què no ha de fer força? Un notes o no? Això té l'autonomia de... Aquest és el de 10 amperes, pot tindre entre 10 i 12 quilòmetres. Antes per parar, freni el caminador. Freni ja està. Vale? Entonces, si vol, ara fem una per aquí. Per aquí? Aquí no, ha d'estar apretant tot el rato. I aquí no despetejar, el caminador va sol. I pare quan deixa el botó. Deixa el botó. Deixa el botó, papa. Doncs el que és